aleshores com expliques això del rellotge? Vas entrar a casa de l'Emili fingint un robatori per deixar la pistola. Va ser així, no? Va ser tu? No. No et crec, Lluís. Ja no et crec. Vaig posar la pistola al pis de l'Emili perquè s'ho mereix, és un fill de puta, d'acord? Però jo no vaig matar en Claudi. I d'on la vas treure? La vaig agafar. La vas agafar? D'on la vas agafar? Qui la tenia? Lluís, qui va ser? Lluís, d'on t'has tret la puta pistola, collons? Va ser la mare! Va ser la mare! Tot això és una bogeria. No t'hi has de casar amb aquest impresentable. No vull que paris així d'ell. Per què ho fas, això? Per la família? Per a Lluís? Per quedar bé? Per què? És un dels errors més grans de la teva vida. Ara em parles d'errors, tu? Ahir vaig parlar amb en Robert. Sé que encara us estimeu. No és veritat, això. Ah, no és veritat? No és veritat? Ah, no? Doncs així, què m'explica, mentides? Tot l'amor que teníeu l'un per l'altre, què ha passat? No era amor ni res, només era patiment, saps? Mare, no li deus res a aquest home. Per què no li dius a l'Emili que ens espavilarem? Et vens la casa i a la mar de tot, collons? En Claudi no deixaria que fessis una bogeria com aquesta. El cor et diu una altra cosa i ho saps, mare, ho saps. Sempre he pensat que eres el més guapo dels quatre. Mare, sisplau. Si necessites parlar del que va passar amb els teus pares i et puc ajudar amb alguna cosa, jo... Sergi, no passa res. A més, estic treballant com sempre. No, no estàs treballant com sempre. No estàs treballant com sempre. Avui tots els teus plats han sortit amb retard. I ahir ens van tornar dos risotos que havies fet tu que estaven passant. Això perquè els clients eren uns imbècils. No, aquesta actitud amb mi no, eh? No, Marçal. Tu saps perfectament quin és el nivell d'exigència d'aquesta cuina. I tots l'hem de complir. I de problemes en tenim tots, Marçal. I no per això deixem de ser professionals. Vale, perdona, ho sento. Tinc un mal dia. He sortit de festa i he dormit poc i tinc una mica de ressaca. Doncs ja et vaig dir que controlessis. A més, això no és excusa perquè les noies també van sortir i han fet la seva feina com sempre. Perfecte. Hòstia, Sergi, tio, per un dia que no estic al 100%. És que no és un dia. És tot el que portem de setmana, Marçal. Tu vas passar de ser estatger a tenir un sou perquè vas demostrar que t'ho mereixies. Fins ara has sigut un cuiner dedicat i se't veia molt interès. Però aquest ascens te l'has de guanyar cada dia, eh? Si no treballes amb l'actitud i professionalitat que et demanem, s'ha acabat.